Moment de parlar amb els protagonistes de l'esport de casa nostra. Moment de l'entrevista del Temps Afegit. I seguim amb aquestes entrevistes dels equips que la temporada vinent competiran a Primera Catalana, dels de casa nostra. La setmana passada ho fèiem amb el que va ascendir de forma directa, amb José, de l'entrenador del Balaguer, i avui amb qui s'ha guanyat l'ascens a través dels play-offs. Javier Gabernet, entrenador del Juneda, molt bones. Molt bona tarda. Amb ell volem parlar d'aquesta temporada del Juneda, que jo no sé, un parell de setmanetes que es va disputar aquest últim partit al Picà, la tornada. Ara ja amb les pulsacions una miqueta més baixades, amb el cap una miqueta més fred, com s'assaboreix aquest ascens a Primera Catalana, míster? Pues la veritat que molt dolç, no? Molt dolç. Sí que va haver una setmana després del que va passar, perquè crec que el que vam fer pel club i pel poble és molt gran. Un equip molt humil i doncs, que ha competit tot l'any amb equips amb molt poder i al final un premi crec que ben merescut. Jo sóc de Balaguer, vaig veure el Juneda de Balaguer de la primera volta, que va ser l'últim partit amb Edgar Tornero al capdavant. El següent ja va ser l'entrada de Josete. No sé si els partits a casa, a Juneda, han estat una de les claus de l'èxit, míster. A casa ja és històric, no? És un camp complicat, de dimensions petites, on s'hi acumula molta gent. La veritat que és un ambient de futbol espectacular per la categoria que és i lògicament a casa ens fem molt forts i traiem molts punts. Però res val a dir, perquè des de que vaig arribar ara, a Juneda pràcticament a fora no guanyava i aquest any som dels millors equips visitants. Per tant, crec que s'ha donat un cop d'efecte damunt la taula d'un equip que, bueno, crec que és una generació que donarà a parlar. Amb una temporada on, disculpem la ignorància, Javier, però quin era l'objectiu del Juneda? Entenc que lluitar pel que fos, però es parlava de pujar a Primera Catalana? En cap cas, però ja et dic, i vam establir diversos objectius. I el primer és salvar-se, un any on des de l'inici ja vam transmetre a la plantilla que baixarien molts equips per la reducció de la Lliga, de 18 a 16 equips. Pràcticament es parlava ja d'un inici que baixarien 5 equips. Per tant, el primer objectiu era la salvació. El vam assolir molt ràpid i a finals d'any, un cop ja havíem jugat amb tots els equips, sí que vam establir l'objectiu de quedar entre els tres primers. Bàsicament perquè vam veure el potencial de tots els equips i veiem que el nostre hi podia estar, entre els tres primers. I l'ascens, ja et dic, ja no ha sigut un objectiu. Ja ha sigut un somni que ens hem trobat de camí i que cada vegada l'equip s'ho ha anat creient més i la veritat que ha competit amb el Picat, Balaguer, Agramunt, equips, crec que Guissona, tots ells molt forts, i l'equip s'ho ha cregut i al final ha obtingut el premi. Hi ha algun partit que recordes d'haver-ho comentat amb els teus companys de banqueta de dir podem mirar de pujar cap a dalt? O és en general, com deies, un cop ja vau jugar contra tots, però hi ha algun partit que diguis aquest equip està fet per mirar dalt? Jo crec que al final la primera volta va ser la clau, el veure tot el potencial de tots els equips, veiem la intensitat que hi ficàvem, el grup que érem, una plantilla molt compensada, molt, amb molt cor, amb molt ímpetu, que no donàvem cap partit per perdut i veies que l'equip tenia algun tret diferencial amb la resta i que donàvem un plus en moments molt complicats, i sobretot el grup humà que hi ha a dins, que ja portem 3 anys treballant amb aquest grup, i la veritat que és un goig i veure com han evolucionat durant aquests 3 anys doncs ha sigut espectacular. I quan arriben els play-offs, quin és el missatge que s'envia contra un Alpicat que probablement tenia molt més l'objectiu de pujar, fins i tot lluitar per pujar directe com ho ha acabat fent el Balaguer, amb un entrenador que segur que coneixes d'allò més bé com José Gil? Quin va ser el missatge al partit d'anada a Juneda? El missatge va ser que féssim el que portàvem fent tot l'any. No vam canviar en cap moment la forma de jugar, vam seguir apostant per les nostres armes, pel nostre model de joc. És un model de joc que ho tenen molt clar, ho tenen molt assumit, ho tenen apamat i pràcticament, ja et dic, juguen sols. I el missatge va ser aquest, fer el que havíem fet tot l'any. I no sé si el guió del partit al Picat estava escrit en algun lloc o no. Jo no hi vaig poder ser i ho anava seguint per les xarxes socials, i vist des de fora ja se generava una adrenalina important, com es va viure aquell partit interminable al Picat.
Doncs no hi havia un pla, lògicament, no som adivins i no sabem el que passarà, no? Però sí que preveiem un partit en pròrroga, no sé per què. Era una intuïció, vam plantejar un partit llarg, crec que des de la banqueta, amb el meu ajudant, el Roger Rubió, vam encertar amb el plantejament, els jugadors hi van creure i crec que no ens vam precipitar en el moment dels canvis i vam llegir bé el partit. Els jugadors, lògicament, van donar un plus bestial amb l'afició i crec que això va ser el detonant de l'eliminatòria. És una de les maques d'afició, la del Junet. Tinc algun company que hi és i que forma part d'aquesta afició, però dins d'aquest futbol de casa nostra, ara ja no és només de casa nostra, sinó que ja feu el salari, en parlarem de cada temporada vinent, però l'afició del Junet és d'aquestes, vist des de fora, maca. Molt, molt. És el jugador número 12, bàsicament. És així. Ens donen molt alè, tant a dins com a fora. Ja et dic que els partits de casa es desplacen a fora, vull dir, sempre tenim aquest suport. És més enllà del futbol, vull dir, és un poble molt, molt actiu, on el jovent s'involucra molt i la veritat que això, doncs, és una de les nostres armes, lògicament. Maca, i amb aquest punt ben entesa d'hostilitat al món del futbol, que també forma part dels ingredients d'aquesta salsa. S'acaba la 23-24 i com es presenta l'estiu, míster? Abans de començar a parlar de setembre-octubre, però molta feina a l'estiu o com ho hem d'encarar? Bé, la veritat que tranquil, perquè ja et dic, sí que comencem tard, tenim un hàndicap important, doncs que ja molts equips pràcticament estan fets i veiem que el mercat va molt ràpid i pràcticament a l'acabar la Lliga ja molts equips tenen la plantilla feta, però estem parlant que fa una setmana que no sabíem on competiríem, ni a segona ni a primera. Crec que hem de tindre paciència. La veritat, com a la vessant esportiva, estic molt tranquil perquè hi ha un bloc molt fet. I ja et dic, crec que amb aquest bloc podem competir perfectament en una categoria superior. Lògicament, pues, tindrem moltes més dificultats, però crec que calen dos o tres reforços. Confiar en la gent que ha aconseguit això. I ja et dic, a nivell doncs, de l'entitat sí que és un pas endavant, un pas important, on sé que la Junta està fent un esforç important per assumir doncs, uns costos que es multipliquen. I bueno, en pic sapiguem aquesta certesa doncs, de que podem estar a primera, ja et dic, molt confiats del bloc que puja i crec que tenim temps i crec que hem de decidir bé, tal com vam fer aquest últim any, els reforços. És un moment clau, crec que no ens precipitarem en canviar tot el bloc perquè és la nostra essència, la nostra força i sí que l'hem d'encertar amb la gent que s'incorpori, sobretot que s'adapti al grup, que sumi, que aquí no va de noms, és un bloc i aquesta és la nostra arma. Ara preguntaré per com us podreu moure per aquest mercat, però parlaves d'aquest tema de la Junta Directiva que també te'l volia treure. T'ha transmès aquesta confiança de dir tot el que estigui a les nostres mans, nosaltres intentarem també al llarg d'aquestes setmanes adquirir-ho, evidentment dins d'una part molt més econòmica, doncs per poder confirmar que tota una temporada de primera catalana, havent d'anar als camps on s'han d'anar, sobretot en aquests punts de desplaçament, segurament és on hi ha la despesa principal. No patiu per això que nosaltres farem tot el que puguem? Sí, sí, em consta que aquesta setmana han estat treballant bàsicament 100% amb això, buscant que el poble s'involucri i estic completament 100% segur que així es farà. I després doncs, entrarà la nostra feina, no? La de començar a valorar doncs, on hem de ser més forts, els punts de millora i buscar aquesta excel·lència a nivell més esportiu. Perquè aquí un cop apareix el mercat, com creus que es mourà o com et vols moure dins d'aquest mercat com a entrenador del Junet, de mirar aquests jugadors de segona catalana que potser tenen un nivell una mica més elevat, mirar fins i tot algun jugador d'algun equip que hagi baixat de primera catalana que per nivell personal doncs, li pugui quadrar a Juneda, entenc que s'han de moure per aquí els bastons. Sí, en altres és lògic que tenim doncs, equips molt, molt més potents en aquest aspecte, Borges, Mollerussa, Lleida mateix, Capital, doncs estem envoltats d'equips molt més potents que nosaltres en aquest aspecte econòmicament, no podem entrar en aquesta lluita. Mm-hmm. El nostre lema, ja et dic, és gent que vulgui sumar, que vulgui jugar bé futbol. Crec que aquest any hem practicat un futbol molt, molt vistós, molt alegre, molt atrevit, i quan entres en un nivell competitiu tan alt,
normalment aquest nivell de futbol el comences a abandonar, no? Per buscar més el resultat. I ja et dic, nosaltres hem apostat en un model molt clar, molt de molt atac i de molt conjunt, de saber quan robar, saber quan defensar. I ja et dic, sobretot que s'adapti el grup. És clau que els nouvinguts s'adaptin al poble, s'adaptin al club, als amics, als companys, perquè ja et dic que el nostre grup va més enllà d'un simple equip de futbol. Llavors, doncs, tots aquests ingredients han de quallar amb la persona que arriba. Llavors, la tria es fa complicada. Però ja et dic, gent de la zona, gent compromesa, gent que vulgui gaudir jugant al futbol. Hi haurà una arma, sobretot a l'inici de la temporada, que tindrà el Juner, aquesta arma de la il·lusió, que sempre, evidentment, quan comencen les temporades pot decantar la balança cap a un costat o cap a un altre. Recordo la temporada passada, això que se't queda a la retina i en la memòria, en les mateixes entrevistes que feia, tenia Roger de Mesa, que era l'entrenador de l'Alguaire, que va pujar l'any passat a primera catalana, i ell em deia: la il·lusió és molt curta, el que volem és competir el millor que puguem a primera catalana, perquè el primer viatge a Igualada és molt il·lusionant, el primer partit a casa contra el Sant Cugat és molt il·lusionant, però no volem o no podrem viure de la il·lusió sempre. Entenc que és una mica també el missatge, dir, hem de fer una plantilla competitiva. Sí, ja et dic que crec que ho podem fer amb els jugadors que tenim i lògicament sempre s'ha de buscar millorar i això és el que farem. En base competitiva, amb ser una plantilla llarga on puguem decidir bé els entrenadors des de la banqueta, poder tindre alternatives, i crec que les tenim, però ja et dic, és buscar l'excel·lència del que hem anat fent aquest any. No ve de nou, no, potser perquè jo els he vist tot l'any, però vam començar pretemporada, vam guanyar equips de tercera divisió, tant com el Monzón com el Fraga, vull dir, és un equip que ha anat evolucionant durant molts anys i jo hi confio plenament. Per tant, crec que som plenament capaços i aquesta il·lusió que han tingut aquest any s'ha d'intentar de mantindre, i aquesta és la nostra feina, transmetre-la o convertir-la en resultats. Evidentment, jo sempre faig la mateixa pregunta, tot i que amb les teves respostes ja ha quedat clar, amb Xavier Gabernet liderant el projecte del Juneda a primera catalana. Sí, lògicament. Ja et dic, no m'he entrat ni a valorar, perquè la Junta està ara 100% en buscar recursos, però jo prioritzaré, ja he prioritzat a moments d'ara Juneda. És un lloc on puc treballar molt còmode, on no tinc cap mena de pressió, i costa trobar, perquè el futbol es busquen resultats a molt curt termini, i ja et dic, parlo d'un projecte de fa 3 anys. I el primer any que vaig arribar, doncs, tot i acabar quarts, vam jugar el playoff de descens i vam acabar salvant-nos per un descens compensat. Per tant, l'evolució crec que ha sigut molt, molt constant, molt progressiva, i ara estem recollint el fruit d'aquests 3 anys. Doncs seguirem de ben a prop també aquesta temporada, toquem tota la fusta del món perquè el Juneda pugui estar a primera catalana, que és on s'ho ha guanyat a la gespa i on, per tant, li pertoca estar-hi la temporada vinent. Míster, enhorabona, acabeu d'assaborir, activem màquines ja de cara a la temporada vinent, sí. Que segur que hi ha molta feina, seguirem en contacte. Xavier Gabernet, entrenador del Juneda, moltíssimes gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Tota l'actualitat esportiva de les Terres de Lleida, al Temps Afegit.